No és transparentar, que hem d'anar més enllà, no? I que hem de ser transparents no perquè la llei ens ho digui, sinó per convicció, no? I jo crec que en este camí no estamos. No es ve com... Si tenen alguna pregunta després... Sí, després del cafè podem parlar. Bé, com ja heu vist, doncs, tenim una bona xarxa fluvial de governs, no? Que conflueixen cap a aquest mateix mar que hem d'anar junts. Però a banda de les administracions públiques, hi ha un altre actor molt important dins d'aquest ecosistema per poder implementar aquest govern obert, no? Sense el qual seria impossible dur a terme, i m'imagino que tothom sabeu a què m'estic referint, que és la ciutadania. La ciutadania té una part molt important de responsabilitat amb aquest cicle de l'aigua que estem aquí fent l'analogia, no? I ens ha d'ajudar que aquesta aigua es depuri correctament, que sigui el més transparent possible, que sigui de la màxima qualitat possible, no? Perquè només la nostra democràcia serà plena si és participativa, tot i que malgrat, darrerament, com podem veure, no tothom pensa així. Però per això avui tenim la sort de comptar amb dos companys i amics que ens explicaran com implementem, no, les estratègies que tenim en participació ciutadana a Catalunya, i ens explicaran bones pràctiques que s'estan duent a terme en aquest àmbit aquí a Catalunya. Us presento l'Ismael Penya, que és el director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals de la Generalitat de Catalunya, i posteriorment l'Anna Brunzó, que és experta en participació de la Diputació de Girona. Gràcies, Ismael. Bon dia a tothom. M'han dit que hauria de portar americana, però llavors el que he fet és no pentinar-me perquè no notés que no portava l'americana. Dit això, a mi em toca... No sé si se'm sent o no. Ah, val, perquè des d'aquí no se sent. A mi em toca la part de participació i intentaré ser teòric o pràctic. Al final posaré dos exemples de què vol dir la part de la teoria, perquè al principi direu què està explicant aquest home, i us intentaré al final portar a la pràctica. De totes maneres, l'Anna explicarà realment com això es baixa a nivell local. La primera part era aquesta, perquè no sabia si ningú parlaria de la xarxa de governs transparents, llavors una explicació de la xarxa crec que està més que explicada. En qualsevol cas, vull insistir molt en aquesta part de xarxa, a part de tot el que ens ha insistit ja el resta del matí, que és que realment fem pinya, o intentem fer pinya, i si voleu us explico una anècdota que ens va passar divendres passat, ens va venir a veure el govern d'Andorra, la persona que porta el secretari d'Estat d'Igualtat i Participació, que té un rang de ministre i és perquè està sota la presidència i és el primer òrgan que porta temes de participació, i va venir a la Generalitat perquè volia adoptar el model català, que són paraules literals, volem adoptar el model català de participació, ara que comencem en el nostre país, Andorra, a posar-nos-hi seriosament, i creiem que el model català és molt interessant. Al marge dels compliments, a mi m'agrada molt això de model català, és a dir, que realment es veiés des de fora, encara que sigui molt a prop, però que es veiés des de fora que de cara en fora sí que tenim un model que va a tots els nivells de les administracions, que intentem posar-nos d'acord, que intentem anar tots a una, i que ens en sortim bastant, perquè la prova és que des de l'estranger sí es veu aquesta cohesió. Jo personalment crec que aquest model sí que existeix, i volia començar amb aquesta diapo, perquè dir, ostres, realment hi ha molta gent treballant i posant moltes hores perquè ens posem d'acord a nivell tècnic i després ho fem capilaritzar a nivell polític. Coses que hi ha a casa, intentem treballar en temes de participació. Se'ns parla de moltes maneres de participació, però agafo una cosa que ha dit abans el Jordi Foz i me l'emporto cap a casa, de la idea que s'ha de transformar l'administració. Estem molt convençuts que si no ens transformem, ara anava a dir, si no transformem l'administració, no, si no ens transformem, és molt difícil que aquestes coses quedin. Segurament farem processos participatius molt xulos i molt ben parits, que funcionen molt bé, que tots quedem contents, que els ciutadans ens diuen que bé que he participat, però després ve una crisi, o ve un canvi de govern, o ve qualsevol altra cosa que pugui ser més important, unes fotos d'uns gats, i aquella participació queda en el buit, i una cosa que conjunturalment ens havia anat molt bé, estructuralment queda fora. Una broma que fem a casa, i que la faig aquí, que som de confiança, és que ens és igual que el ciutadà participi. El nostre objectiu és transformar l'administració, amb la convicció que si transformem l'administració segur que tindrem aquesta interlocució continuada amb el ciutadà. I posem interlocució perquè en una interlocució són dos que es parlen,
sovint fem la participació pensant en aquí teniu el PDF, senyala'm en vermell on també he deixat dues comes i això és participació, i la idea segurament és la contrària també, que és vaig a escoltar-te, vaig anar on ets tu, on tu et reuneixes, on tu tens angúnies, on tu tens angoixes, en els temes que tu ciutadà creus que són importants, i jo després de dir-te que crec jo que és important i que tu hauries d'escoltar, vindré també on escoltes tu. Aquesta doble idea, anem a interlocutar-nos entre nosaltres mateixos sistemàticament, i sobretot aquesta part de transformació que, com abans deia la nostra convidada de l'OGP, la Helen, deia, ostres, encara ens falta aquesta passa de anem a transformar, anem a pensar de maneres diferents. Quan a mi l'Ernest Maragall em va fer l'encàrrec, em va dir, escolta, anem a fer participació, tu què creus que hauríem de fer? I llavors el que un primer li ve al cap és aquella part de dalt que també abans la deia el Jordi Font, no? Anem a millorar l'eficàcia i l'eficiència de les polítiques públiques, és a dir, quanta més gent estiguem mirant què estem fent, aquesta cosa que és comuna a tots, millor ens sortirà. I em deia, vale, però tenim problemes molt grossos, tenim que la gent no comprèn les polítiques públiques, és cert, és a dir, a marge de que nosaltres els diguem més o menys les coses i que fem transparència, per això transparència i participació estan molt lligades, realment fem coses molt difícils. Jo ara sentia en el Ferran aquí parlar de totes les coses que es fan del portal d'administració i pensar, hosti, això només és un tros petit del que fem a tots els ajuntaments o a tota l'administració, no? Dèiem, home, hauríem d'aconseguir això, sobretot perquè, si no, la gent agafa dreceres. Si la gent no comprèn que gestionar les coses de tots a 7 milions i mig, a 47 milions, a 300 milions, que cadascú es posi en la lupa que vulgui, o de 300, realment la gent agafa dreceres. I aquí és on tenim un problema, perquè quan la gent agafa dreceres, el problema és que el que agafa el camí bo bé, però el que no se'l menja el llop i es menja la caputxeta la iaia. El tema del feixisme no és tant que hi hagi gent que digui coses dolentes sobre uns altres, sinó que destrueix les institucions, i llavors vol dir que és la llei de la selva. El que pot se'n surt i el que pot no en surt. Entenc que els que estem aquí és perquè estem convençuts que hi ha unes coses que són de tots i que hi hem de ballar-hi entre tots. Per tant, aquest intentar reduir les dreceres és molt important. Però no ho farem si no realment canviem. Canviem aquesta manera d'entendre la política, que hi ha allò que diuen, la política amb majúscules i la política amb minúscules. Bueno, doncs, igual la qüestió és que hem de canviar i posar les majúscules tot arreu. Veure aquesta tecnopolítica, aquests nous espais, aquests nous actors, la gent on estan, quines coses els interessen. Tenim enquestes i estadístiques de tot tipus que diuen que els nostres ciutadans estan supermotivats, que estan supervinculats amb associació... Mentida. Estan vinculats, sí, estan motivats també, fan moltes coses també, però no amb associacions, no amb partits polítics, no amb sindicats i encara menys amb l'administració, que com s'ha dit al començament, som tots corruptes i molt dolents. Llavors, o realment fem aquest canvi de dir on està el nostre valor afegit, on està el ciutadà i ens hi acostem, i a més, altres ja ho han fet abans, que nosaltres ho estan fent molt bé, el Facebook, Amazon, Google i companyia ho estan fent genial, això. Han dit, ja no és el nostre client, és el nostre prosumidor, i anem a fer coses amb ells junts. O nosaltres aconseguim que les coses que ens interessen, les que estem aquí, interessen a tots els ciutadans i, per tant, ens apalanquem amb ells, com fa Facebook amb el seu dia a dia, o com fan els que dialoguen amb el ciutadà, o agafarem dreceres, aconseguirem que la gent acabi de perdre l'interès i no aconseguirem fer les coses ni bé ni amb millors recursos. Tres grans àmbits on treballem tant la xarxa com en concret a la Direcció General de Participació Ciutadana. Una és els processos clàssics, i aquí hi ha els processos electorals, les qüestions de democràcia directa amb les consultes ciutadanes, no referendàries, etc. I els processos deliberatius, però sobretot ens interessa aquesta part d'aquí i per tant volem anar obrint aquest any i a partir de l'any que ve sobretot en aquests nous actors i nous espais. Dic nous perquè no són els sindicats, vull dir, són vells perquè són els mateixos ciutadans de tota la vida, però realment són persones que s'ajunten en llocs inhòspits que no coneixem sota el nostre radar, i no cal que siguin només els Facebooks o els WhatsApps de l'escola, que també, sinó ateneus, assemblees, acampades, ed-hacks, hackathons, nous espais amb nous instruments, amb nous actors i que aprofiten noves infraestructures, que ara hem pogut democratitzar. Tenim ara mateix
molts instruments. Al començament es parlava de l'eina de Cidim o de cònsol, eines que ens permeten informar-nos, deliberar, negociar, prendre decisions, fer el seguiment, i que estan cada cop més a l'abast del ciutadà. En torno després, però la idea aquesta, ostres, podem compartir aquestes infraestructures perquè nosaltres deixem de tenir el monopoli. Abans teníem el monopoli, tenim un Parlament, tenim 135 seients, i allà només hi entra el que hi ha un senyor a la porta que deixa entrar en els que porten un pin i els altres no. Ara tenim uns espais de deliberació per a decisions que no són el monopoli de l'administració, que s'estan fent servir intensivament i que nosaltres no hi són. De vegades perquè no ens hi volen, de vegades perquè no sabem que hi són, i de vegades perquè senzillament no hem tingut l'oportunitat de fer aquesta cervesa, aquesta transformació interna de repensar el ciutadà d'una altra manera. Aquesta és la part de teoria. Ara començo a baixar, en els 6 minuts que en queden. I direu, vale, però nosaltres el nostre dia a dia quin és? És aquest. El 90% del temps que dediquem a participació és realment diagnosticar bé amb els departaments o amb els ajuntaments, els consells comarcals, diputacions, dissenyar polítiques de participació, consells ciutadans, assemblees, processos deliberatius, votacions directes, pressupostos participatius, ho implementem i al final, si Déu vol, ho avaluem i fem retorn, cosa que a vegades no fem i que hauríem de seguir fent. Ara bé, dintre d'aquesta... Això és el que fa la SEAT amb els cotxes, a Martorell, té molts cotxes i fa milions de cotxes, no? Malament si aquests milions de cotxes es queden a Martorell i no van a algun altre lloc, és a dir, a casa meva, si pot ser un, no? Com hem d'acompanyar això, que insisteixo, a vegades ens quedem en aquest dia a dia i diem, això és tot el que faig jo i això és l'important, no? Això és el pal de paller, però el pal de paller l'important és la palla, no és el pal. Què hem de fer? Ostres, gestionar el coneixement. Estem fent un esforç enguany i l'any que ve, i estem fent a la direcció i estem fent a la xarxa, d'intentar sistematitzar tot allò que sabem. Abans a Ferran ensenyava alguns protocols i la Dolors també algunes fitxes. La idea és aquesta, anem a intentar estructurar, estandarditzar, protocolitzar, de manera que, una, el pal de paller pugui aguantar fort perquè sabem què estem fent i per què ho estem fent, i sobretot perquè siguem capaços d'extendre aquest coneixement a d'altres. I a d'altres vol dir altres administracions o els ciutadans. Per què una cooperativa no ha de poder fer processos participatius pels seus associats, o perquè una associació, o una empresa del tercer sector social, o una escola? Ostres, la idea és, no fem que ho fem tot nosaltres, que anem après a fer-ho molt bé, anem a intentar que els nostres conciutadans, quan s'organitzen, tinguin aquest mateix utillatge. D'aquesta la idea de, home, aquest coneixement que es converteixi en infraestructures. I infraestructures vol dir mil coses, vol dir manuals, vol dir tecnologia, vol dir formació, vol dir acompanyament, facilitació, a vegades diners, a vegades un espai físic. Intentem que tot el que sabem, xutar-ho cap enfora, perquè quanta més gent participa dintre i fora, més fàcil és que parlem el mateix idioma. L'altre, el famós transformar l'administració, però que difícilment ho farem només des de dintre, si no donem veu en aquests nous actors i nous espais. Sabem que hi ha associacions, plataformes, moviments, iniciatives, moltes, moltíssimes coses que passen fora de l'àmbit institucional, moltíssimes, de l'àmbit representatiu. Gent que té idees molt bones i a vegades actuen sols. Hem de ser capaços de saber qui són i d'alguna manera, i si em pregunteu com, doncs després en el cafè us diré que no en tinc ni idea, però sí d'alguna manera vincular-los en el nostre dia a dia. Algunes idees tenim, a part de fer cafès amb ell, sí que intentem fer iniciatives més obertes que no necessàriament passin per processos deliberatius, participatius, estàndards, sinó que tinguin altres espais. Coses que fem a nivell de participació. L'idea aquesta d'aquest ecosistema on ens coordinem, que compartim instruments, que compartim formació i que tinguem sinergies. És a dir, el que intentem a la xarxa Comens Transparents és precisament això, que cadascú per la seva banda de vegades, però sobretot concorrent després en una mateixa sala, intentem compartir metodologia. Us deia abans, el govern d'Andorra ens reconeix, jo crec que és veritat, tenim una manera de pensar la participació, la implementem de maneres diferents, però la filosofia que al darrere és molt comuna a tots els nivells de totes, diguem, les administracions catalanes. Tenim una formació que lidera l'Escola d'Administració Pública, però que moltes altres ens, Diputacions, Generalitat, alguns municipis també deixen tirant de banda. Tecnologia, apostem molt fortament pel Decidim, sobretot perquè és una tecnologia que incorpora
no ho veieu, jo sí que el veig, vosaltres no, però aquí hi ha un punt vermell que diu metodologia molt important, està dintre de la tecnologia, és una tecnologia que incorpora aquesta manera de pensar. I per últim, aquests nous actors, intentar que tot aquest model es coordini, que tinguem una idea de governança de cap on volem anar, sobretot. Un parell de projectes per baixar tota aquesta teoria a la pràctica, en el dia a dia, i a mi què demà, el dilluns, quan arribi al municipi, i què. La primera és, com us deia, aportar el Decidim, intentar que s'implementi a tot arreu. Ara mateix estem al rebuf de les iniciatives de la Diputació de Girona i de Barcelona, que ja han fet aquest exercici de, com s'ha fet amb el portal de transparència, de que tothom pugui tenir un portal. La idea és que l'any que ve puguem anar a la Generalitat a cobrir el territori que no està cobert per les diputacions, però també amb una idea de llarg termini. A casa ens agrada parlar de 15 anys vista, llavors els que són més polítics o porten més temps en això riuen, dels 15 anys, fa gràcia, a mi no me'n fa. La idea és, ostres, on voldríem ser d'aquí 15 anys per saber què hem de fer demà amb el pressupost de demà, que espero que no sigui el mateix el de 2017? I la idea és, ostres, anem a fer dues coses, com a mínim o tres. Una, aquesta metodologia, expandir-la. Si tenim una eina que ajuda a fixar-la a terra amb cargols, anem a fer-ho. Anem a fer que aquesta eina, que no és neutral en absolut, sigui el portaveu de la metodologia. Lo important és la metodologia, no és l'eina. Però sí que és veritat que a vegades amb les eines és més difícil, és més fàcil arrossegar aquesta part metodològica, que és deliberació, és fer propostes, és debat, no és democràcia directa, no és plebiscitari com hi ha altres models en el territori. Una altra qüestió. Economies d'escala, no ha sortit aquest número, Ferran ha dit molts, però la transparència costaria 5 milions d'euros fer-lo cadascú pel seu compte i costa només 500.000 euros, és a dir, costa un 10% del total. Si tots tenim la mateixa metodologia, la mateixa tecnologia, ens és més fàcil fer aquestes economies d'escala, però sobretot tenim economies de xarxa. Què vol dir això? Pues que vosaltres esteu, anava a dir a WhatsApp, esteu a Telegram ara, perquè tothom està a Telegram, no? Si no, estaríeu a un altre lloc. Si ara, pues, no sé, algú digués, pues, jo me'n vaig a una cosa que no es dirà Telegram, que es dirà Karting, tots aniríem allà perquè volem estar on està tothom. La idea d'expandir el Decidim és perquè a mitjà o a llarg termini puguem tenir una identitat única, que pugui anar contra padrons o que pugui anar contra censos, que puguem fer que una persona que treballa en un lloc i viu en un altre pugui participar indiscriminadament en diferents llocs, o que puguem expandir això a nivell de societat civil, és a dir, en un futur, esperem no molt llunyà, puguem tenir un ecosistema no només públic, sinó privat, de participació ciutadana, i en la mesura que compartim la tecnologia, això és molt, molt, molt més fàcil. Ens ajuda a identificar les persones, a traçar les seves polítiques, a vincular els seus interessos. Jo visc a Badalona, però potser la Seu d'Urgell vol fer un carril bici, i jo sóc un flipat de la bici, m'interessa participar en una cosa de la Seu d'Urgell, encara que només hi vagi un cop cada 5 anys. Però a la bici sí que m'interessa que s'expandeixi. La idea aquesta de tenir una tecnologia i una metodologia que va al darrere, compartida per tothom, molt, molt important. L'altra, que està, aquest està en fase Excel, és a dir, realment està en una part de pressupost i volem implementar-lo l'any que ve, ve d'una demanda, precisament, de municipis i de consells comarcals i diputacions, a dir, bueno, però com podríem tenir més recursos en el territori? De vegades està molt bé aquestes parts més estratègiques o més de dalt, i dir, però a baix què? En el dia a dia, els que estem a trinxera, què? Com ho fem? I aquí es va juntar dues necessitats, per una banda aquesta necessitat del dia a dia al carrer. Els que estem en el carrer, com tirem endavant totes aquestes coses, transparència, participació, tecnologia. I l'altra és una necessitat de molts centres d'equipaments cívics de repensar-se. Els telecentres pensen que haurien d'evolucionar el seu concepte de bretxa digital i com la combaten. Les biblioteques fa anys que estan pensant en una economia digital, què vol dir un llibre. Els centres cívics, casals d'avis, gent de joves, etc., també estan repensant com quin és el paper d'articulador de xarxa. I hem trobat que hi havia com quatre grans àmbits on aquests equipaments cívics han d'entrar. Abans, no sé qui està, crec que està també el Ferran, que deia, centrat en l'usuari, centrat en el ciutadà, no? Un és l'aprenentatge, hem de repensar què vol dir ensenyar o aprendre. Un altre és la part de salut i envelliment actiu. Un altre és la qüestió d'emprenedoria i ocupabilitat. I una última qüestió, que és democràcia. Com podríem aconseguir que tots aquests centres tinguin aquest vessant democràtic i al revés? Com ells aprofitar la democràcia per vincular
al ciutadà perquè faci coses juntes, perquè hi hagi capital social, teixit associatiu. El que volem fer aquestes direccions, que no les llegiu, i és igual, és, ostres, mirem de convertir tots, més o menys, uns 1.500 equipaments públics que hi ha a tot Catalunya, que són o no són de molta gent, vull dir, perquè biblioteques, hi ha diferents tipus de propietat i de gestió, biblioteques, telecentres, casals, centres cívics, centres d'innovació social, la xarxa CatLab, etc. Com hi afegim una capa d'innovació democràtica que serveixi dues coses? Una, en els que estem aquí a fer la feina més desfocats, perquè tindrem gent que ens ajudarà, però sobretot la més important és dotar aquests espais d'un contingut nou que ajudi a la seva missió, que és fer teixit associatiu, teixit social, capital social, però amb la derivada de participació, democràcia, etc. La idea que hem de fer l'any que ve, a començaments d'any, serà segurament al febrer, és un procés d'elaboració participatiu, evidentment, un procés d'elaboració d'un portafoli de què podríem fer en aquests llocs. Per exemple, si parlem de fake news, sessions de llibrefòrum, videofòrum en les biblioteques. Si parlem de participació en línia, que els telecentres puguin acompanyar el ciutadà a la plataforma Decidim del municipi a que pugui fer una participació en línia o que pugui saber si s'han publicat els pressupostos o no, etc. La idea és aquesta, de tenir aquests 1.500 equipaments, no és per l'any que ve això, l'any que ve intentarem començar amb uns 50, però a mitjà termini tenir aquests 1.500 equipaments que facin ciutadania, que és el que volen fer aquests equipaments des de sempre, des de fa alguns desenes d'anys, però ara amb la derivada de la participació. Jo deixo aquí, us convido a que m'increpeu a l'hora de l'esmorzar, jo faré cafè, vosaltres aneu parlant, i si hi ha algun dubte, doncs intentaré aclarir-vos-el. Moltes gràcies.